Em dic Ivan Ferragado i bueno, em dedicaré amb el que és en aquest projecte doncs, a la realització de l'storyboard, suposo de seqüències doncs, que es necessita més informació addicional doncs, que no és simplement la realitat, sinó que es necessiten uns altres punts de vista per després, a l'hora de rodatge, tenir més informació. La meva funció, en veritat, i a l'hora de reflexar en l'història, és reflexar el que se't demana. El meu món es dedica a això, no? A dibuixar coses impossibles, a veure i a absorbir tot el que són mons fantàstics, doncs, per després poder plasmar-ho, no? Has de tenir doncs, un recorregut i un bagatge ampli de conèixer doncs, des de tot el que és pel·lícules, còmics, llibres, a nivell fantàstic, realista, o tot doncs, per després poder tenir un coneixement i plasmar coses, no? És com tot, contra més influències, més punts de vista tinguis i més coses coneguis, doncs més després pots aportar a l'hora de crear. Amb uns horaris molt apretats, amb unes dates d'entrega doncs, super ajustades, on sempre volen la feina i requereixen els dibuixos doncs, per ahir, no per demà, i bueno, amb molts canvis i amb un ritme molt frenètic, que és amb el que es treballa generalment en aquests casos, perquè solen haver moltes modificacions, molts canvis, molts punts de vista, i llavors doncs, en aquest cas, en el meu cas, on tinc que dibuixar el que els altres necessiten veure, em tinc que adaptar molt a aquestes coses.